Tranquils, el Parlament de Catalunya ja ha trobat la solució pels grans problemes que deriven de la greu històrica sequera. L'adopció d'una resolució fa una setmana que dona llum verda a utilitzar les dessaladores privades per omplir piscines i parcs aquàtics amb aigua de mar. Queda clar que la prioritat número 1 d'aquest govern són els hotels i els tobogans. Em permeto a aquest respecte enviar un missatge de suport i compromís al nostre capitost, el president, el barrufet de les ulleres. Líder màxim, ens tens aquí pel que calgui. Sacrificarem la dutxa diària, part de l'aigua que ingerim i allò que sigui necessari perquè els guiris de 100 quilos que es deixen els duros al país puguin estar divertits i entretinguts. Espero ara que no es prengui les paraules de manera literal. Pensi que d'això de fer promeses n'hem après dels nostres grans representants. Més mesures proposades. Adoptar el rec per goteig en lloc de continuar inundant els camps. Eixamplar dessaladores. Fer que els porcs tinguin menys set amb meravelles tecnològiques. I trasbassar aigüeta des de l'Ebre, amb vaixells o des d'on calgui. No esperava menys de gent valenta i preparada. No és que no ens agradin les mesures, però per si no se us ha acudit, per si de cas, per si voleu tenir-ho en compte, humilment, amb serenor, amb l'esperit més constructiu, us suggerim, si és que us va bé, un parell de solucions alternatives. La primera, canviar el model. Restringir l'ús industrial de l'aigua, fomentar l'agricultura regenerativa, ajudar la transhumància, afavorir el comerç més pròxim, implantar fonts d'energia renovable, posar fre als grans megaparcs, acabar amb el monopoli hidroelèctric, gestionar de forma pública el bé aigua, reparar les canonades, aprofitar l'aigua de la pluja, millorar l'aigua de boca, no embrutar els nostres aqüífers, ser un exemple en punturisme sostenible, mimar sempre la natura, regular l'aigua envasada i no escalfar més el planeta. I segona, cessar els nostres governants, perquè almenys s'hi posin uns que, controlats pels ciutadans, tinguin ganes de canviar realment les coses. Podeu omplir el formulari, podeu anar també al psicòleg, podeu veure novament i de forma definitiva com en qüestions de sequera no tot és perquè no plogui, i potser tot no és culpa nostra.